Tòquio i Londres són la inspiració que ha donat lloc a les obres de l'exposició Un jardín de ruïnes del jove pintor mallorquí Tomàs Pizà. Són creacions que mostren entorns urbans en què la natura torna tímidament a recuperar el seu lloc. Escenaris inhòspits, ciutats irreconeixibles i en estat d'abandonament on la natura reclama el seu espai. Això és el que mostren els quadres de Tomàs Pizà. El pintor natural de Palma i actualment resident a Londres s'ha inspirat en la capital britànica i també en Tòquio, ciutat a la qual també ha passat una temporada el darrer any. La lletra de la cançó Nothing But Flowers de la banda Talking Heads és el lligam d'aquests paisatges distòpics. Para mí compone una especie como de paraíso terrenal, ¿no? En el cual no hay gente, simplemente hay esta experiencia de volúmenes, objetos, luz, y que acabo de atar en este proyecto con los textos de la canción de los Talking Heads, Nothing But Flowers, ¿no? Que es un poco el origen. Esta es la tercera exposición de un ciclo. Las dos primeras fueron en el museo, en el Centro Cultural de Felanitx y la Galería Herrero de Tejada en Madrid, y esta, digamos, viene a cerrar un poco el ciclo, ¿no? Pero todas tenían el mismo tema en común, ¿no? Que era esta idea del mundo después de la humanidad. Per això aquest text tan evocatiu, que és Nothing But Flowers, que és nada salvo flores. Fins al proper 14 de maig podeu visitar l'exposició sota el nom Un jardín de ruïnes a la galeria Xavier Piol al centre de Palma.